El grup Spark, de la Universitat de Vic, un grup que està enfocat en la recerca dels paràmetres que influencien en el rendiment esportiu i en la prevenció de lesions, i aquest any és el primer any que estem a la 14a Fira de Recerca, on bàsicament veiem aquí el Cosmo Caixa que aquesta fira està molt ben organitzada. Venen molts alumnes de diferents escoles amb els seus professors i fan moltes preguntes, i això és molt bo per, de cara a més endavant, intentar bàsicament triar la seva professió o el seu grau que vulguin estudiar. M'ha agradat moltíssim, ja havia vingut altres vegades i trobo superinteressant que els nostres alumnes puguin venir aquí, puguin tocar el que és la recerca, puguin parlar amb gent que fa recerca, que se n'adonin que la recerca no només està ficada en el món científic, en el món de la biologia i de l'ADN, sinó també en el món de l'esport, en el món del videojoc, en tot tipus d'àmbits. La part que més m'ha agradat ha sigut un stand en el que hi havia un parell de científics que explicaven que ells, a partir d'impressores 3D i materials que nosaltres tenim al cos, creen òrgans, reproduccions d'òrgans i rèpliques per estudiar-los i no haver d'utilitzar òrgans humans i d'éssers vius. És molt interessant perquè el fet que hi hagi una part experimental et fica també tu directament en el paper i pots no només veure el treball directament, sinó veure l'esforç que ha costat o com s'ha pogut produir. Doncs de tots els estands per on hem passat, m'ha sorprès molt que la ciència també s'apliqui en el món de l'esport, al món dels videojocs, i que no només es centri en el que és la biologia i tot això.